Ya están los dos bombardines, dos trombones, las dos trompetas y los dos saxos, ¿vale? Y el material extra. Aquest any, gràcies a l'Encarna i a la seva voluntat, a la vostra directora, hem comprat uns instruments per fer dues coses. La primera cosa que farem serà una batucada. Una batucada és un grup de música només amb instruments de percussió. Llavors farem una altra activitat que serà amb instruments de vent. I aquesta activitat serà una marching band. I farem dos grups de música. Provareu els instruments de percussió, provareu el trombó i el bombardí, provareu el saxo i provareu la trompeta. La trompeta. M'agrada el saxo perquè és més fàcil per mi tocar. M'agrada l'instrument, el saxo. Perquè és un instrument. I toca un poco bien. I pots aprendre. Perquè me gusta bufar. Que tots som diferents, doncs cada un bufa d'una manera diferent, llavors tot això fa que cada un tingui el seu so. No és ni millor el que ara té ella, ni millor el que tens tu, ni pitjor l'un que l'altre, sinó que a poc els anirem treballant i al final cada un tindrà el millor so que pugui tenir. I d'això es tracta, tota la cosa.